tan breument és que Ràdio Televisió Valenciana és un femer informatiu. És una autèntica vergonya contínuament. És a dir, ahir, per exemple, el cas d'estratges de Camps pràcticament no existia i de sobte apareix el dia que l'han declarat no culpable, que no és el mateix que absolt. És a dir, alguna persona que només vegerà Ràdio Televisió Valenciana no haguera pogut entendre res, perquè de sobte diu, però això m'estava acusat d'algo. El cas Gürtel està totalment minimitzat. Ara, el 9 d'abril, fiqueu, si teniu fer d'esport i tal, el 9 d'abril fiqueu Ràdio Televisió Valenciana perquè el Tribunal Suprem revisarà el cas de Ricardo Costa i jo ja me la jugo que no dirà res, que no existirà. I això és una cosa quotidiana. La vaga dels propis treballadors han de ser els propis treballadors desafiant a la direcció els que aprofitant l'antena, és a dir, el moment que no hi ha més remei perquè és el directe, dir-ho. Vicent Grau, que ho va dir en la primera vaga quan estava en directe fent una retransmissió esportiva, què ha passat? Dels primers al carrer. I així n'ha tot. És a dir, és un descrèdit absolut. Qui era el director de Ràdio Televisió Valenciana? Un senyor de Madrid. Un senyor de Madrid que havia vingut a dirigir l'ABC. I, bé, no vull parlar de Ràdio Televisió Valenciana, llegim uns diaris